Josep Divins, pastor i poeta, el vi nascut al Solsonès a l'any 1951. Mentre treballa a la serradora de Cal Casserres a l'any 1967, inicia estudis de filosofia i lletres a la Universitat de Barcelona i, convençut que mai exercirà cap professió liberal, abandona la universitat. A l'any 1978 deixa la serradora i es dedica plenament, en gran passió, a pasturar ovelles i a tafaixenar per diversos camps de la cultura, especialment la Grècia antiga, la mística i l'anarquisme, tot embolicat amb el coneixement profund de la música rock i blues i amb gran plaer de la música de Bach. El 1980 publica el primer llibre de poemes, Invitació al folk. El 2014, el seu segon llibre de poemes, El pòsit dels dies. I el 2018, un recull d'aforismes que titula El llevat de la vida. Un bon aforisme ha de saber expressar la música secreta de les paraules abans no esdevinguin histèria ideològica. Activistes, és l'hora de l'acció. La política és el passat. El lloc és al carrer, només al carrer. Ponts, no. Túnels, sí. Del gest a la gosadia, del soroll a la guait. Seleccionar els objectius, empènyer els límits, el boicot, el sabotatge, la força dels símbols. A veure, jo vinc d'una família de pagès que, bueno, a casa meva no entrava en llibre ni per casualitat. Ma mare no sabia ni llegir ni escriure, el meu pare sabia llegir, però no crec que llegís un llibre en sa vida, ni un llibre, ni un diari, ni res. Vull dir, sabia llegir, però era analfabet pràctic, no?, que diguéssim. I bueno, no, jo la primera relació que vaig tindre, per exemple, amb la poesia va ser amb els fulls dels d'uns diaris que es penjaven a la paret. Arrencaves un full i a darrere, doncs, hi havia endevinalles, hi havia receptes de cuina, hi havia no sé què. I ma germana, si hi havia poemes, ma germana me'ls llegia i jo me'ls aprenia de memòria perquè m'agradava com sonaven. Eren poemes rimats, poemes carrinclons, però a mi m'agradava com sonava allò. I aquesta va ser la primera relació amb la poesia, no? Va ser purament hedonística quan tenia, doncs, 4 o 5 o 6 anys. Doncs jo no vaig començar a anar a col·legi fins als 10 anys. O sigui, jo vaig ser analfabet fins als 10 anys. I als 10 anys vaig començar a anar a col·legi i als 16 anys, doncs, vaig deixar d'anar a escola i em vaig anar a treballar amb una serradora. I aquest és el meu aprenentatge. Sabria què més dir-te. I lo de fer un llibre de poesia, com va sortir? No, bueno, jo llavors jo sempre vaig anar escrivint poesia, però mai em vaig preocupar, ni m'he preocupat, no mai em vaig preocupar de publicar-ho ni de dedicar-me a la poesia ni res. Vull dir que jo vaig treballar 11 anys en una serradora i després me'n vaig anar a fer de pastor. I em vaig quedar tan ample, vull dir que jo no somiava. I als 60 anys, doncs, bueno, el 2014, se'm va acudir que, bueno, que podia fer un recull de poemes i editar-los i fent un regal als meus amics que tinguessin un record meu. Pensava que era el millor record que els podia donar. I els vaig fer un llibre de versos i així l'he anat repartint, l'he anat regalant tranquil·lament, no? Vull dir que no té més, vull dir que no m'he preocupat. No. És que no m'interessa formar part de la indústria cultural d'aquest país. Vull dir que ja faig un llibre, doncs, faig un llibre per regalar, o faig un llibre per donar-lo a una entitat benèfica, o el que sigui, vull dir que no tinc cap mena d'interès. Bueno, això, per guanyar-me la vida, o per... Bueno, no, és que
ni tan sols per rebre un premi literari, ni... els que tant se m'endona, no és aquest el meu problema. Jo he fet de pastor durant 40 anys i sóc tan feliç i he sigut tan feliç fent-ho. Em va agradar que la teva poesia té política, té naturalesa, les flores parlen... Bueno, a veure, jo vaig deixar anar a estudiar als 16 anys, sí. Però l'aprendre o la cultura ha sigut una de les meves aficions. Ara, és una cultura totalment silvestrada, que dic jo, perquè no té unes bases acadèmiques, no té res. Vull dir que jo me l'he anat fent a la meva manera, segons les meves necessitats internes, i llavors bàsicament m'he dedicat a estudiar la cultura grega. Soc un gran aficionat a la cultura grega antiga. Soc un gran aficionat a estudiar l'anarquisme, d'aquí li ve l'acció política, i soc un gran aficionat a estudiar la mística. A veure, tres coses que aparentment no tenen res a veure l'una amb l'altra, però en canvi, a mi les he unides, vull dir, les vaig compaginant. Interessant. Llavors m'he passat la vida estudiant bàsicament aquests tres temes. He llegit molta poesia, he llegit poca novel·la, he llegit molta filosofia, i tinc uns autors que per mi són bàsics, i ja està, i no m'he preocupat de res més, no sé... Qui autors t'agrada? Quins autors són bàsics per tu? No, bueno, és que a veure... jo dec tindre uns 9.000 llibres. Uau! I llavors, clar, dir-te quins autors m'agraden... No sabria massa què dir-te, clar, hòstia, és que he llegit tanta gent... he llegit tanta cosa... I això sembla que no hi veig, em costa un colló llegir. Però és que he empleat tantes hores i he fet amb tant esforç, doncs que bueno, que... ¿Por qué? Modèstia a part, penso que tinc una cultura immensa. El que passa és que és una cultura sense... Bueno, sense bases, sense fonaments, sense unes regles, vull dir, és una cosa... Autòctona. No? Sí, una cosa totalment, ja et dic, silvestre, silvestrada, una cultura silvestrada, una cosa que has crescut espontàniament. Per què es costa? Autodidacta. Autodidacta, és. Espontàniament, vull dir que... No, autodidacta, jo he après de molta gent, d'una infinitat de gent. Ara, no he anat mai a escola, vull dir que no té més, no. Però no vas fer estudis universitaris de filosofia, tu? Em vaig matricular, quan vaig acabar sisè batxillerat, em vaig matricular com a alumne lliure a filosofia, a la Universitat de Filosofia. Llavors em anava a examinar al juny. I vaig fer el que fora més o menys uns tres cursos. Uns tres cursos. Això. Però, clar, no, jo no vaig anar mai a la universitat. Perquè... Simplement em anava a examinar a la universitat. Per què es costa llegir? Què dificultat? Com? Què em diria? Que es costa... Que perquè li costa llegir, per la visió. Ah, per la vista. Jo, o sigui, jo no hi veig. Ah, no? Res? O... Tinc un 10%. Ah. Llavors jo tinc una invalidesa d'un 80%. I llavors va... vaig a l'alcoholista i a mi em diuen que no hi veig. Però hi veig. Bé, collons, llegeixo. Molt a poc a poc, em costa molt. Des de petit o des de... No, sóc el vi, i llavors com el vi, la llum m'afecta i em fa mal, vull dir que em perjudica molt, m'enlluerno molt, i amb els anys cada cop més. M'enlluerno, sempre que he sortit d'aquí fora i he entrat aquí dintre i he estat 5 minuts a les fosques. No, bueno, sóc casa meva i això, però... No m'enlluerno molt, llavors la llum em fa nosa. I a part d'això, doncs, una de les moltes conseqüències de l'albinisme pot ser que et pot afectar els ulls. Em podria haver afectat amb d'altres pa, em podria haver afectat amb d'altres coses, però m'ha afectat molt els ulls. He conegut a d'altra gent, albina també, però que hi veuen més que jo, però en canvi tenen d'altres problemes. Vull dir que és una cosa que no està massa... No crec que estigui ni massa estudiat, ni jo en tinc un coneixement molt bàsic sobre això, només sé que no hi veig. Però d'això no... I que no em cal portar ulleres i que no m'hi cal fer absolutament res.
I és que això, si vaig a l'oculista, doncs, diuen, nen, és que no... Bueno, jo no cal que faci res. Que no hi ha res. Si de petit m'hagués acostumat a portar ulleres de sol, avui suposo que no hi veuria més, però no m'enlluernaria tant. Però si ara les meves belleses he de prendre... Per mi són molt importants els contrastos de colors. Llavors, clar, les ulleres de sol, per exemple, em maten aquests contrastos. Ah. I llavors, clar, encara hi surto perdent. Per exemple, necessito un paper ben blanc, jo per llegir a ple necessito un paper ben blanc i una lletra ben negra. Llavors, doncs, vaig fent. Ara, quan el paper és gris i la lletra també és grisa, ja, malament. Ah. Explico així. Sobre la resistència. Si no puc canviar el món, que el món no em canviï a mi. Resistir al terrorisme invisible de l'Estat. Desafiar l'amenaça mundial de l'estupidesa. No claudicar davant el gregarisme repulsiu ni davant de l'elitisme despòtic. No cedir a l'ús mercantil de la bellesa. Denunciar la barbàrie encoberta. Sortir indemne de l'obscenitat. Resistir sense cap esperança. Per poesia. No sé com m'ha de vindre, però des dels 15 anys, o des dels 16, vaig fer fins a 6è de batxillerat. O sigui, entre els 10 i els... En un any vaig fer el que se'n diu EGB, i el segon any ja vaig fer primer de batxillerat, llavors el batxillerat eren 6 anys, i vaig fer fins a 6è de batxillerat. Així, som a escola, anant a escola. I ja va estar. I bueno, res, no. Jo als 16 anys ja em llegia l'Antígona de Sofocles i ja vaig dir que aquella era la meva obra, per exemple. I l'únic llibre que he robat en ma vida, mira que això, vaig tindre entre 9 i 10.000 i els he comprat tots. I va ser els Estudis Ilerdencs de Lleida, hi havia una versió de l'Antígona en grec. I la vaig robar pensant que algun dia me la traduiria jo pel meu compte, que em faria il·lusió traduir-la. Evidentment que no ho he fet. Però jo la segueixo guardant i bueno, no sé si un dia ho fareu o no, suposo que no, però jo la segueixo guardant, la meva Antígona. I és probablement, doncs, un dels meus llibres de la meva vida. Però has après grec? Ben, eh? Has après grec? No. Em vaig aprendre quan sabia ser... El sisè batxillerat, em vaig aprendre. Però bueno, res, imagina't. Però, no, i quan vaig fer preu universitari, que es deia llavors, traduïa la Ilíada i la Eneida, sabia llatí també, i la Eneida la traduïa com si traduís del francès, però la Ilíada no. Però se m'ho havien donat bé, si m'hagués dedicat les llengües mortes, si és com les llengües vives, no, les llengües mortes se m'haurien dedicat bé, se m'haurien donat bé, però jo no m'hi vaig dedicar, ja no. I de l'anarquisme, que... No sé, que té... mira, no sé, formem part de la meva vida, de la meva essència, de... Sí, de la meva joventut, de... Sí, no sé, se'm va donar per què. Clar, era la generació dels 60, clar, els 60, soc nascut del 51, el 68, el 69, tenia 18, 19 anys, 20, clar, una persona que als 20 anys ja havia estudiat, ja havia llegit un colló. I clar, ja estava al cas del maig francès, encara que tingués 18 anys o 17. I jo, quan tenia 17 anys o 18 anys, ja, sí, ja sabia que era el cop ben dit i el Rudi Dutschek i la Rosa Luxemburg, vull dir que jo tenia una cultura immensa als 18 anys i havia llegit, bueno, el que molta gent no ha llegit en sa vida. I llavors, doncs, bueno, se'm va donar, doncs, sí, la contracultura, el maig francès, i vaig començar a anar llegint coses d'aquestes, i bueno, mira, sí, em va anar interessant la Guerra Civil Espanyola, sí, l'escola de Frankfurt, Marcuse, Horkheimer, bueno, sí, vaig anar a coses que, bueno, que ningú llegia, però que jo me les llegia i me les aprenia.
i m'ho dominava. Perquè a part té una memòria fotogràfica. I a part, doncs, tinc una memòria genial. Ah. Tinc, però tenia. Yeah. O sigui, una memòria molt per sobre de la gent normal que tingués memòria. Vull dir, podia fer el que volia amb la meva memòria. Podia aprendre el que fos, podia fer el que volia. No, i per això, bueno, anar a escola per mi, aquells 6 anys, va ser un passeig. Vull dir que podia treure matrícules sobresalients, havent anat només, vull dir que, clar, tenint en compte que era una època que l'ensenyança era molt memorística, doncs, hòstia, jo era el rei del mambo. No havia de fer res, escoltar, llegir i escoltar. Ja està bé, vull dir que no... I encara ara continuo tenint molt bona memòria. Ah, pots recitar algun poema teu? Bé. Un poema teu. Si pots recitar. Hòstia, no faig recitar cap poema meu. No? Soc molt recitador, soc molt mal recitador, em fa vergonya. Sobre la resistència. Se més puça que lleó, més llebre que guineu, com la llavor que des del fons del sol s'obre pas vers la llum, com l'olivera que no perd una fulla en tot l'hivern, com el nen que s'endú alguna cosa a l'amagat, en la persistència de la gram, en la flexibilitat del fang. És l'hora de l'acció. Bueno, a mi m'agradarà, ja no sé. Vull dir que... Sí que te'l puc explicar, no? I llavors... Esculturitzem. Forma part d'això, forma part de la meva vida. I és... Però clar, una cosa és el mite, com jo te'l pugui explicar, i l'altra cosa és el... I l'altra cosa és el mil, és l'obra de Sofocles, l'Antígona, no? Clar, jo t'explico un mite com aquest, t'explico un conte de fades, però l'obra té molta... Té molta xitxa, vull dir que dona per pensar molt, hi ha moltes coses en què pensar, llavors hem de distingir, no? Vull dir, els mites no són simples històries per passar l'estona. Però què simbolitza aquest mite? Que quina, no sé, cada déu simbolitza alguna cosa, no? Vull dir, mané. Que cada déu o deessa simbolitza... Quelcom, per tant, que sí, l'Antígona, sí. Jo no me'n recordo. No és cap deessa, a veure, és la filla del rei Edip, vale. Que un cop mort el rei, els dos germans es van barallar per ser reis de Tebes, i en un combat es van morir tots dos, l'un va matar, es van matar mútuament, i el que llavors era rei de Tebes va prohibir que s'enterrés un dels germans, que representava que era el rebel, el que havia anat a saquejar la ciutat. I l'Antígona, doncs, va desobeir la llei i el va enterrar. La van enxampar i la van condemnar a ser tancada en una fossa de viu en viu. Clar, això és el mite en si. Però clar, l'obra de Sofocles és una altra història. Ho és la mateixa història, però hi ha tot un seguit de reflexions, de pensaments, de versos, que clar, que jo no te'ls anaré recitant ara aquí. Sí, és perquè, entre altres raons, perquè no me'l recordo el peu de la lletra, no? Però clar, una cosa és el mite que t'expliqui jo com un conte, i l'altra cosa és l'obra que té molt contingut. I per què és la teva obra? I per què t'identifiques? No sé. Forma part del meu inconscient. Però hi ha alguna cosa que t'identifiques? Bé. Hi ha alguna cosa d'aquesta història o de tot això que t'identifiques? Sí, clar, suposo, diria, perquè, clar, que hi hagi seguit sempre... que me l'hagi presa sempre com una meva obra de referència, com si per un altre pogués ser una mena d'evangeli, una mena, doncs, algú deu tenir, no?, dic jo. Potser aquesta desobediència, potser el fet de la desobediència, clar, hi ha un conflicte entre les lleis escrites i les lleis no escrites,
la preponderància, fer valer les lleis no escrites sobre les lleis escrites. Clar, hi ha tot un contingut filosòfic que clar, que hauríem de tindre l'obra de Sofocles aquí i anar-la llegint, com aquí que diu, vers a vers, per anar-li traient el suc. I de la mística, que... Mira, la mística també em va picar. Vaig començar a estudiar filosofia, vaig començar a estudiar... I em va picar per aquí. I m'ho domino bastant bé, sí, sí. Vull dir que... I, no, i també ja de jovenet, eh? Vull dir que... I ja de molt jovenet va ser... El primer llibre així d'un plan místic que vaig tindre, que em va deixar, seria el Medi Diví del Tallard de Chardin. I a partir del Medi Diví, una obra que es diu el Medi Diví, doncs vaig anar a començar investigant, allò investigant, i bueno, a mi avui el Medi Diví és una cosa bastant obsoleta, però tinc que reconèixer que és la meva primera obra, i que vaig partir d'allà, i bueno, sí, m'ha anat interessant. Un cert tipus de mística, una certa evolució, i bueno, és un dels meus temes, és una de les meves aficions, però no té més, vull dir que m'hagi dedicat a la mística no vol dir ni que vagi a missa els diumenges, ni etcètera, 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 no té res a veure el punt on he arribat. Encara que el punt de partença fos una obra més o menys cristiana, catòlica i el que sigui, doncs el meu punt d'arribada doncs ja no té res a veure amb el cristianisme, ni amb l'església, ni amb la teologia cristiana, ni amb res de res, no? Vull dir, ja és una altra cosa. Ja he evolucionat, ja he après d'altres cultures i ja és un altre món. Però bueno... M'ha costat el meu. Quin autor místic te va agradar després de que... O sigui, per exemple, mira, jo les últimes obres que es pot considerar místiques que he llegit aquests últims anys, per exemple, m'he llegit tot Simone Weil, la Simone Weil, doncs el que s'ha publicat en castellà crec que ho tinc tot i me l'he llegit de pe a pa. És una mística del segle XX. O bé l'Eti Hillesun, que era una jueva holandesa que va morir als camps de concentració, que té un diari que és molt interessant. O bé, per exemple, l'Emmanuel Levinas, el filòsof també jueu, francès, d'aquest segle XX. Això parlo de gent del segle XX, no?, per exemple. Però, bueno, clar, em podria anar... el Bhagavad Gita, o on podria anar els Upanishads, o on podria anar... sempre un dels meus llibres de referència és el Tao Te Ching. El taoisme m'interessa molt, m'ha interessat sempre molt. Però bueno, què sé, l'Àngel Lekar, tota l'escola mística alemanya de l'edat mitjana, és molt interessant, he après moltes coses. De l'Àngel Silesius, del renaixentista, també em sembla molt interessant. Vull dir que, clar, cada època té els seus autors, cada època té el seu moment. El hasidisme rus, un jueu rus del segle XIX, també és un moviment molt interessant. No sé, clar, és que tot és molt complicat. Bueno, moltes gràcies, Pep. O sigui, no tinc... Els de referència, l'Alan Watts, jo me'n vaig deixar. El Hölderlin, el poeta el Hölderlin, els anarquistes americans, el Turó, el Goodman, el Chomsky, aquí hi ha la literatura russa, dels diaris de Tolstoi i alguns llibres de Dostoyevsky. Aquí hi ha Simone Weil, el que et deia abans d'això.
Aquí vaig hi ha els llibres de Krishnamurti. Interessant. I aquí hi ha els contes de Chekhov. Quan vull llegir contes, el llegeixo Chekhov. I aquí hi ha l'obra completa de Gabriel Miró, que aquest sí que et sonarà, que és del teu, país, l'escriptor modernista, eh? I veus. I els que ens he donat i els que ens he perdut. Ah, però, i tots aquests els has llegit? Tots? Sí? N'he llegit molts. Molt. No, tots no, de bon tros. Va. Però si en tinc 9.000, me'n dec haver llegit uns 7.000, per exemple. Uau. No, ara dius, no, és que m'ho he llegit tot, no. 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 Però quasi tot. Però quasi tot. Wow. Quasi tot. No, he llegit molt. I he empleat moltes hores, de la meva vida. Però moltes. I disfruto molt. És el plaer de... Sí, és el plaer de saber. Un plaer de saber, sí. És un plaer. No, és un plaer. És un plaer, i punt, no té més.